Josep Maria. Que reprenc les explicacions, la Rosa m'ha escurçat una mica, per tant hem recuperat una mica del temps perdut per culpa meva. Bé, entrant en matèria de gestió, ja els avanço que si en un dels aspectes, diguem, aquesta llei fixa les bases però desenvolupa poc, és en gestió. Què és el que regula la llei, si han tingut ocasió de fullejar-ne els seus articles? Bé, d'entrada el que fixa és un procés obert i flexible, fonamentat, diguem, sobre dos pilars que s'anomena gestió privada o gestió pública, que incrementa les potestats administratives en el procediment de gestió, si és important i ho volem recalcar, és a dir, ja veurem que hi ha determinades intervencions en què l'administració tindrà un paper més actiu del que ha tingut fins a dia d'avui. Però essencialment el que fa és, d'alguna manera, si vostès agafen el text articulat, és definir els subjectes que intervenen, diguem, en el procediment de gestió, que són aquests, ara no els explicarem, però cadascun dels actors, el promotor, l'administració actual, les entitats urbanístiques col·laboradores, el gestor, que és la figura, diguem, professional, doncs, que tramita d'alguna manera tot l'instrument, l'actor financer, si és que és diferent del promotor, el projectista, el constructor i la direcció facultativa d'obres, els defineix i, per tant, a l'hora de definir-los, doncs, els atorga responsabilitats, competències, funcions i d'alguna manera delimita el paper de cadascú i posa èmfasi en aquesta diapositiva que tenen aquí darrere, que és en separar la gestió en dos grans models. La gestió de promoció privada, que d'alguna manera podríem assimilar a l'actual compensació bàsica, en què es requerirà que es constitueixi una entitat urbanística col·laboradora, és a dir, les juntes actuals, que representi un mínim del 50% de l'àmbit del sector, o bé la gestió pública, que es podrà articular a través de l'expropiació forçosa, però també s'habilita per la llei que es pugui fer mitjançant un sistema de cooperació en què els propietaris aportin voluntàriament els terrenys perquè aquella gestió sigui executada per part de la pròpia administració. A partir d'aquest esquema bàsic que els acabo d'explicar, què tenim a la llei? Bueno, doncs a la llei tenim una definició d'en quins supòsits la gestió, doncs, correspondrà a la part pública, aquells que es reservin explícitament, o bé aquells en què corresponent, diguem, a la gestió privada no s'hagi executat la iniciativa en els terminis corresponents. Aquestes són les dues possibilitats, i explicant això que els deia, que aquesta gestió pública té dues grans formes d'articulació, que és mitjançant expropiació o mitjançant aportació voluntària dels terrenys per part dels propietaris de l'àmbit, o que d'alguna manera s'assimilaria a l'actual cooperació. Pel que fa a la gestió privada, que és probablement on d'alguna manera s'aporten algunes novetats majors. Bé, d'entrada, recau sobre totes les no reservades a la iniciativa pública, per tant, diguem, és residual la definició, tot allò que no hàgim reservat a la pública serà de gestió privada. Ja els he avançat que es requereix aquest 50% de la superfície del polígon, que s'ha de constituir obligatòriament en una entitat urbanística col·laboradora. Recordin que en l'actual legislació hi havia la figura de la reparcel·lació voluntària que no requeria la Constitució. Bé, això desapareix, obligatòriament hi ha d'haver sí o sí entitat urbanística col·laboradora, perquè doncs, des de la perspectiva del projecte enteníem que això, les reparcel·lacions voluntàries poden generar algunes disfuncions o que generaven a l'actualitat algunes disfuncions. Les persones propietàries, doncs, han de portar voluntàriament els terrenys, i en el cas que no sigui així, doncs aquests terrenys es poden adquirir per expropiació i la beneficiària és la pròpia Junta de Compensació. Hi ha una obligació a la llei, que és en les actuacions de rehabilitació edificatòria és obligatòria la participació de les persones propietàries. No poden optar entre participar o no, sinó que sí o sí hauran de formar part d'aquestes entitats urbanístiques col·laboradores. Per què? Doncs perquè les operacions de rehabilitació edificatòria, que aquesta llei incorpora, perquè la legislació bàsica estatal doncs les va definir, són operacions que tenen lloc essencialment en edificis ja construïts, o en blocs d'edificis ja construïts. I per tant, en aquell àmbit, home,
realment, diguem, el que d'alguna manera s'ha de preservar, s'ha de protegir, és la vivenda dels afectats, no? I per tant, entenem, diguem, que és important que en lloc d'expropiar aquestes vivendes, aquestes persones formin part d'aquestes juntes i, per tant, que d'alguna manera les finques resultants, en definitiva, esdevinguin de nou vivendes. És a dir, que no quedin exclosos d'aquests processos, que d'alguna manera no, es poguessin articular mecanismes en què s'acabés expulsant aquesta gent de casa seva, sinó tot el contrari, garantir que aquesta gent que entrin un procés de rehabilitació edificatòria, pels motius que sigui, el resultat final, diguem, és que mantenen la vivenda amb els condicionants que siguin necessaris. Bé, els he dit que s'incrementen les potestats administratives, especialment pel que fa a la gestió privada. I quines són aquestes potestats administratives que s'incrementen? D'entrada, la primera, l'administració actuant pot, per tant és potestatiu, exercir les funcions de secretaria de l'entitat col·laboradora amb veu però sense vot. És a dir, pot imposar el secretari de la Junta. És a dir, parlant en termes actuals, pot imposar el secretari de la Junta. Entenem que això és un mecanisme que pot preservar l'interès públic en aquells supòsits en què l'administració entengui que així és necessari i, per tant, habilitem aquesta possibilitat. Segona possibilitat, la contractació d'agents, sigui el gestor, sigui el financer, sigui el constructor, sempre s'ha de fer sota el principi de pública concurrència d'ofertes entre les empreses. Aquesta és una previsió que la jurisprudència europea ja ha imposat, que actualment no s'havia transposat en l'ordenament urbanístic i que ara, amb la reforma, més que reforma, amb l'aprovació del nou projecte, posem en l'articulat. Escolti'm, en el moment en què s'està transformant sòl, s'estan portant a terme intervencions, actuacions, en definitiva amb recursos públics també, no econòmics, sinó el propi sòl, i per tant aquesta és la justificació de la jurisprudència per exigir la pública concurrència i és l'exigència que imposa també la llei, l'exigència de pública concurrència sota el principi de publicitat. Fixi's que no és una vinculació directa a la legislació de contractes, sinó que és la imposició dels principis de la legislació de contractes en la contractació d'aquests agents. També s'habilita per llei que es pugui concertar amb l'administració les funcions del gestor urbanístic, que serà el responsable d'aprovar plans i projectes, d'urbanitzar, de fer la distribució urbanística, és a dir, per tant, és una possibilitat que deixa oberta l'avantprojecte, després per reglament s'ha de concretar aquesta possibilitat, però el propi avantprojecte anuncia una darrera potestat administrativa, que és que aquesta concertació amb l'administració per contractar aquest gestor urbanístic serà obligatòria en les operacions de reforma urbana en què les persones propietàries no assoleixin conjuntament la titularitat del 85% de la superfície. I vostès diran, i per què? El motiu és molt senzill. En les operacions de reforma urbana, per tant, sòl urbà que ja ha sigut transformat, de nou es pot posar en risc, diguem, un dret bàsic, que és el dret a un habitatge digne. I per tant, d'alguna manera, volem garantir que o hi ha un acord pràcticament majoritari, 85%, o serà l'administració que, a través de la figura del gestor, d'alguna manera, ha de salvaguardar els interessos públics que estiguin en joc en aquestes operacions. Per tant, d'alguna manera, fixin-se que el projecte, que naturalment, si vostès ho llegeixen, trobaran a faltar moltes coses perquè requereix de desenvolupament reglamentari, posa les bases per articular majors controls quan la gestió recaigui, diguem, en l'àmbit privat. Una de les novetats d'aquest avantprojecte és el concepte de la redistribució forçosa de parcel·les. Què és això? Bé, com els hem dit fa una estona, diguem, aquesta llei preveu diversos mecanismes per als quals els assentaments urbans de nou esdevinguin espais oberts mitjançant determinats mecanismes. De fet, ara quan arribem a les transitòries veuran que part dels assentaments del sòl urbanitzable que tenim classificat esdevindrà espais oberts de nou. Això pot plantejar una problemàtica pràctica, que és que tenim un espai que ha sigut assentament, que tenim un projecte de reparcel·lació inscrit i que esdevé espais oberts. En l'actual legislació això no queda resolt. Quan succeeix aquest escenari, teòricament, el que diu, diguem, doncs, el dret administratiu és que hauríem de revertir aquesta situació i, per tant, retornar a la situació original anterior, diguem, a la produïda per una norma que, per exemple, s'ha anul·lat. Això és molt complicat si no s'articula un mecanisme per fer-ho possible. I la redistribució forçosa de parcel·les el que ha de garantir, diguem, és que aquelles transformacions jurídiques que no van esdevenir-se transformacions físiques
retornin al punt original. Per tant, les parcel·les que van ser redistribuïdes es tornin a agrupar, es cancel·lin les càrregues que es puguin cancel·lar, es carreguin es subroguin les càrregues que eventualment, diguem, es puguin subrogar en uns espais oberts i d'alguna manera es reverteixi jurídicament tot allò que s'havia transformat. Aquest projecte de redistribució forçosa de parcel·les ja previst en alguna altra legislació autonòmica, també requereix de desenvolupament reglamentari, però ens sembla que és un mecanisme bàsic si volem ser efectius en la possibilitat que el sòl d'assentaments no transformat retorni a la situació d'espais oberts quan així ho convingui el planejador o quan així ho imposi la pròpia llei. Bé, en matèria de política pública de sòl no m'extendré massa, dir que, bueno, que es preveu, diguem, bueno, que saben què és els instruments que té l'administració per intervenir en el mercat del sòl, prevenir la retenció de sòl, facilitar l'accés a la població en habitatge digne i adequat i el desenvolupament de l'activitat econòmica. S'articula doncs, els patrimonis públics del sòl i les declaracions de situació de retenció de sòl i d'estat ruïnós dels immobles. No són instruments nous, ja estaven a l'actual legislació, també obro parèntesi, poc aplicats. Les situacions de retenció de sòl, diguem, instruments previstos, però molt poc aplicats. No? Aquí el que fa la llei, en línia amb el que hem estat defensant, és que les cessions d'aprofitament obligatòriament recaiguin en els percentatges que ha explicat la Rosa dels dos terços en habitatge protegit de lloguer, garanteix d'alguna manera que aquest sòl roman a l'esfera pública, és a dir, vol garantir, diguem, que aquests patrimonis es destinin a les seves finalitats i a més romanguin a l'esfera pública, i amb aquesta singularitat, que quan provingui d'aquesta cessió d'aprofitament, diguem, s'hagi de destinar obligatòriament, diguem, als habitatges públics de lloguer. Per què? Doncs per garantir en definitiva, diguem, que comencem a construir un parc públic de lloguer que no només doni resposta a les necessitats d'avui, sinó sobretot doni resposta a les necessitats de demà. El problema de les polítiques públiques en matèria d'habitatge, diguem, és que en el moment en què es ven, diguem, se'n requereix de nou i, per tant, és impossible mai tenir un parc que vagi modulant les necessitats. Això, òbviament, és un objectiu a llarg termini, però s'han de posar les bases perquè aquest objectiu sigui factible i, d'alguna manera, el patrimoni públic de sòl definit en els termes que es defineixen apunten en aquesta direcció. Bé, avanço. Sobre protecció de legalitat urbanística, veuran que sota aquest títol es regulen doncs, tot el que té a veure amb l'intervenció de l'activitat urbanística, és a dir, el règim d'intervenció administrativa de llicències, comunicacions i també es regula l'autorització prèvia en espais oberts, els projectes d'actuació específica. En matèria de règim de llicències i comunicacions, el que s'ha fet d'alguna manera, diguem, és clarificar alguns aspectes del seu règim jurídic. S'han fet llistats què es queda sotmès a llicència, què queda sotmès a comunicació, què no està sotmès ni a llicència ni a comunicació. De tal manera, diguem, que garantim una major seguretat jurídica o, per exemple, per citar, diguem, un exemple, s'ha especificat, diguem, el termini a partir del qual es pot entendre estimada una llicència urbanística per silenci administratiu, que saben que era un termini que a dia d'avui doncs, un havia d'anar a buscar doncs, el ROAS encara, no? Bueno, doncs ara ens sembla sensat que això estigui a la llei d'urbanisme, que és on el busca habitualment la gent i no el troba. Per tant, s'incorpora, diguem, en la definició d'aquest règim jurídic. En matèria de disciplina urbanística hi ha algunes novetats substancials. Una d'elles és la creació de l'Agència de Protecció del Territori, que assumirà les funcions encomanades a la Generalitat de Catalunya en matèria de disciplina urbanística. Se separa, per tant, les funcions de disciplina de la Direcció General d'Urbanisme, es dota d'autonomia en aquesta agència i per llei es preveu que els ingressos de la pròpia agència derivin en la pròpia agència per tal de reforçar, diguem, el múscul i la capacitat d'intervenció en matèria de disciplina urbanística del govern de la Generalitat. Aquesta Agència de Protecció del Territori inicialment doncs, s'ocuparà de la disciplina en matèria urbanística i també de la disciplina en matèria del litoral, perquè aquestes són les funcions de la Direcció General. Òbviament, sota aquest nom, eventualment, si així es creia convenient, en el dia de demà podria assumir doncs, altres funcions, garantint
la independència i al mateix temps garantint recursos. Aquestes són les dos priorismes, diguem, que justifiquen la creació de l'agència. Novetats també en matèria de distribució competencial. En els municipis de menys de 5.000 habitants, aquestes competències ara seran assumides pels Consells Comarcals. Em sembla que és important separar la disciplina urbanística d'aquells petits municipis en què probablement el contacte amb els veïns dificulta molt, tant pel que fa als recursos tècnics que sovint no es tenen, com pel que fa a l'excessiva proximitat entre l'infractor i el gestor d'aquell expedient. Per tant, això es traspassa als Consells Comarcals, i la Generalitat, bueno, doncs assumeix la protecció d'espais oberts, de tot el que té a veure amb sistemes, o també la inactivitat de les pròpies administracions quan així es contacti, no? Una mica aquest és l'esquema, diguem, en matèria de disciplina. Pel que fa a les urbanitzacions en dèficits urbanístics, un dels objectius d'aquesta llei és intentar trobar solucions, diguem, en aquesta realitat. Saben que no és un aspecte innovador des de la perspectiva que, si ho recorden vostès, la primera llei d'urbanisme de l'any 81 ja intentava donar resposta a aquesta problemàtica. Si vostès llegeixen la llei de protecció de la propietat urbanística del 81, el seu preàmbul ens parla d'aquestes urbanitzacions. De nou, aquestes urbanitzacions van ser objecte d'una llei específica el 2009 i ara són objecte d'un règim específic al nou avantprojecte de la llei d'urbanisme, que distingeix entre les urbanitzacions classificades com a sòl no urbanitzable, que han de mantenir aquesta classificació, per tant, aquelles que la voluntat no és que esdevinguin assentaments urbans, sinó que es mantinguin en no urbanitzable, pels quals es crea un règim específic, d'aquelles que efectivament la voluntat, diguem, és que acabin esdevenint assentaments urbans, i per tant, en aquestes segones, el que opta el projecte, diguem, és perquè siguin classificades com assentaments urbans de compleció, però establint singularitats. Per què? Doncs perquè entenem, diguem, que hem de ser realistes i que aquestes urbanitzacions, que no només són un problema territorial, sinó que en molts casos són un autèntic problema social, perquè la crisi ha accentuat, diguem, els dèficits, les mancances, les problemàtiques de moltes d'aquestes urbanitzacions, requereixen un trajo a mida. Requereixen, diguem, adequar la realitat d'uns teixits preexistents que segurament han romangut masses anys en aquesta situació i que, per tant, s'han d'ordenar en la mesura que sigui possible. Bé, pel que fa a les urbanitzacions en sòl no urbanitzable que han de mantenir aquesta classificació, que proposa l'avantprojecte, és establir un règim singular per a les parcel·les edificades, d'acord amb la regulació general dels espais oberts. Per tant, escolti'm, les ja edificades en aquests assentaments que han de mantenir-se no urbanitzable es regiran, diguem, per allò que es preveu en les edificacions en espais oberts, i la resta i la determinació de quins serveis bàsics han de disposar, i la forma de mantenir-los, de prestar-los, però òbviament en la resta de les no edificades l'objectiu, diguem, és que doncs no es transformin, i per tant romanguin com espais oberts. On el projecte posa èmfasi és en la resta d'urbanitzacions en dèficits. Què es proposa en aquest cas? D'entrada, valorar i justificar les possibilitats de reducció de l'àmbit allà on sigui possible, és a dir, intentar d'alguna manera concentrar l'urbanització. Efectuar les reserves de sòl per sistemes lliures que tinguin una superfície equivalent a 5 metres quadrats, de 5 a 10 metres quadrats per habitatge. Per tant, aquí fixin-se que estem reduint l'estàndard habitual en compleció que hem vist fa un moment. Cedir a l'administració el 5% de l'aprofitament urbanístic atribuït, excepte que l'urbanització estigui consolidada per l'edificació en un 50%. No s'han d'efectuar reserves per habitatge de protecció pública. S'ha de procurar establir sistemes de baix cost per prestar serveis urbanístics bàsics. Es poden efectuar recepcions parcials de les zones d'urbanització referides a determinats àmbits o infraestructures, no? Per tant, anem singularitzant aspectes que, naturalment, segurament també necessitaran d'un desplegament reglamentari per precisar algun d'aquests conceptes, però la voluntat és aquesta, de crear un esquema, diguem, que d'alguna manera, ara sí, ho vam intentar el 81, ho vam tornar a intentar el 2009, no? Doncs en aquest tercer intent regularitzem definitivament una situació anòmala que d'alguna manera doncs hem de superar. Bé, entrem en la darrera part de les explicacions, que és el règim transitori. El règim transitori és un aspecte nuclear de qualsevol projecte normatiu, però molt més quan parlem de la llei de territori. Un règim transitori excessivament ampli,
estic pensant, per exemple, amb el de la llei de costes de 1988, porta a la inaplicació de la norma. No? Per tant, d'alguna manera, aquí es vol preservar aquest equilibri delicat entre garantir l'aplicació de la norma i procurar el temps suficient, diguem, perquè, òbviament, els 948 municipis del país tinguin capacitat d'adaptació en aquests nous instruments. En matèria de règim transitori, ho he apuntat a l'inici, el planejament territorial i de paisatge aprovat definitivament esdevé tot ell estratègies territorials, per tant, això té una potencialitat enorme, eh? És a dir, no hem de tornar a aprovar totes les estratègies per fer efectiva la llei, sinó en el moment en què entri en vigor, el planejament aprovat és estratègia i, per tant, les seves determinacions normatives seran d'aplicació immediata i d'imposició al conjunt del planejament municipal. Pel que fa als plans directors urbanístics, atès que aquí hi ha realment un calaix de sastre molt divers. Tenim PDUs que ara serien estratègies territorials. Tenim PDUs que ara probablement serien plans d'estructura. O tenim PDUs que ara actualment serien els plans d'actuació territorial. La llei opta per dir, escolti'm, aquests de moment es mantindran en el règim anterior perquè és difícil assimilar-los, diguem, a una única categoria i és difícil trobar criteris per determinar quin va cadascuna de les categories anteriors. Aquest, però, com els he dit, probablement el tema essencial, diguem, és com adaptem el planejament general. Aquest és un dels temes nuclears de la llei. Aquesta diapositiva probablement és a dir, algun company deia abans que he començat per el règim transitori. Bé, doncs jo diria, s'ha de començar per aquesta diapositiva. No? Aquesta diapositiva explica què farem amb tot allò, diguem, que tenim planificat a nivell de planejament general. Aquí la llei opta per dos règims. El planejament anterior a la llei de 2002, el planejament posterior a la llei de 2002. Per què? Doncs perquè entenem que no es pot tractar tothom per igual i que hi ha un conjunt de municipis que han fet els deures al llarg d'aquests 15 anys de la llei i, per tant, han anat aprovant el seu planejament. De fet, a dia d'avui les comissions estan aprovant definitivament POUs i, per tant, ens semblaria injust que aquells que han fet un esforç important en aquests 15 anys ara de nou se'ls obligui, diguem, a refer-ho tot immediatament. I, en canvi, és evident que continuem tenint un conjunt de municipis que no s'han adaptat a la llei anterior i que, per tant, aquest sí que se'ls exigirà una major premura. A més, d'establir aquests dos règims, la llei, amb l'objectiu que hem explicat inicialment, és a dir, amb la voluntat d'acabar amb el sòl urbanitzable, posa èmfasi justament en això. I com ho fa? Doncs, en relació al planejament anterior a la llei 2002, el que diu és que el sòl urbanitzable delimitat té 4 anys per desenvolupar-se mitjançant l'aprovació d'un pla parcial. Si passats aquests 4 anys no ho ha fet, s'impossibilita al municipi continuar desenvolupant instruments de planejament. De fet, amb caràcter general, els municipis anteriors a la llei de 2002, si passats 4 anys no s'han adaptat a la nova llei, se'ls impossibilita tramitar, modificar, modificar, qualsevol instrument de planejament. Per tant, ras i curt, tenen 4 anys per adaptar-se a la nova llei, perquè si no, d'aquí 4 anys tindran un problema seriós en relació, diguem, als seus instruments de planejament. Per tant, un termini suficient, però sever al mateix temps. En canvi, amb el planejament posterior a la llei 2/2002, es distingeix el sòl urbanitzable delimitat, aquest se li dona un termini mínim de 6 anys si el planejament no ha disposat un termini diferent, i si el planejament disposa un termini diferent, per exemple, perquè a la Comissió d'Urbanisme de Girona que tenim aquesta setmana s'aprova definitivament un POUM, que preveu un sector de planejament que s'aprova, diguem, doncs, en el segon sexenni. Bueno, doncs, escolti'm, respectarem els 12 anys que li donarem dijous i, per tant, no li farem revisar. Si aquell mateix sector de planejament no ha previst termini, com a mínim serà els 6 anys. Per tant, aquests tindran temps de continuar desenvolupant les previsions previstes en el seu planejament. Pel que fa al sòl urbanitzable no delimitat, en aquest cas sí que s'exigirà la tramitació d'un pla de nova extensió urbana. Què significa això? Doncs això significa que per delimitar sòl exigirem que es compleixin els requisits que exigim, diguem, per les noves extensions. Previsió 6 anys vista, priorització d'operacions de reciclatge, reforma, solars vacants,
i el llarg, etc., diguem que la llei delimita. Per tant, en relació a urbanitzable delimitat, hi haurà encara marge. En el no delimitat, el marge serà molt escàs. Els municipis anteriors a 2002 tenen només 4 anys per fer els deures. Passats els 4 anys, diguem, doncs se'ls plantejarà un problema seriós en aquest tema. Bé, pel que fa al planejament derivat municipal no adaptat, diu que es continua desenvolupant mitjançant els plans urbanístics regulats al text refós de la llei d'urbanisme, amb algunes excepcions sobre els plans especials autònoms o algunes singularitats en la resta de planejament que els aconsello llegir detingudament perquè ara per qüestions de temps doncs és impossible. I finalment una disposició derogatòria, diguem, en què, com hem vingut explicant, aquesta llei deroga doncs, el que era tota l'escala de lleis de planejament territorial, tot l'escalat de legislació en matèria d'urbanisme, la llei de paisatge i també la llei d'urbanitzacions i barris.